Quan se't cansen els ulls, aixeques el cap, de com mires el món sense un filtre pel mig. Encantat, jo sóc tu de veritat. Quan ningú no respon als missatges del xat, renegues en veu alta i sorprès per la teva veu, sents un cop de realitat. Hi ha una vida més enllà de les xarxes socials. Si tens el lexo de 50 no pot ser més banal. Surt de casa i mira el món de cara.